Montornès també s'ha sumat a la commemoració del 25 de novembre. L'acte, celebrat als jardins de l'Ajuntament, ha reunit veïns, entitats i representants polítics en un emotiu homenatge a les víctimes i amb una crida a l'acció per erradicar el masclisme. Montornès ha acollit un acte ple de simbolisme i reivindicació per marcar el 25N, un acte on s'han recordat les víctimes mortals de violència de gènere d'aquest any, que inclou dones i infants d'arreu del país. Des del consistori s'ha posat en valor la importància de recordar les víctimes amb noms i cognoms, perquè, segons han destacat, no només són un número. És molt important perquè, com bé es deia, no són xifres, darrere de cada xifra hi ha una persona, hi ha una història personal, i crec que és de rebut recordar totes les dones amb el seu nom, també els fills i filles que han sigut assassinats i a mans dels seus pares o parelles de la seva mare, i crec que és una manera de fer un homenatge a aquestes dones que malauradament han sigut assassinades i que s'han de recordar, perquè només recordar la història farem que no es repeteixi. A més, l'acte ha comptat amb la participació de l'Assemblea de Coeducació de l'Institut Marta Mata, formada pels joves estudiants. Alguns dels seus membres han pujat a l'escenari per compartir experiències de situacions masclistes que viuen en el seu dia a dia. També han denunciat actituds quotidianes que perpetuen les desigualtats i han fet una crida a la implicació de tothom per posar-hi fi. Ens trobem agressions que no ens donem compte nosaltres mateixos, que poden ser comentaris que ens fan al nostre dia a dia o mirades o el que sigui, i que ho deixem passar per sobre perquè no denunciaríem això ni res, però està el dia a dia nostre i doncs es va sumant i després doncs pot ser greu. Doncs al final són faltes de respecte cap a nosaltres, cap a tothom, i doncs volem que aquest micromasclismes, doncs, acabin perquè no mereix ningú. Finalment, l'acte ha clos amb la lectura d'un manifest que ha reivindicat la necessitat d'actuar amb contundència davant la violència masclista, tant des de les institucions com des de la societat.